no fa falta que presenti en Joan Bosch perquè, com ha dit l'alcalde, segurament és un dels màxims experts sobre el període, algú que ens ha guiat i impulsat en la recerca i sobretot en el camp de l'escultura, que avui justament li vam demanar que pogués fer aquesta ponència inaugural. I res més, sense més preàmbul. Ell és professor de la Universitat de Girona i, com deia, sense més preàmbul, doncs ja li passo la paraula. Moltes gràcies, Quico, Francesc, mira el peix. La familiaritat no la podem amagar. I moltes gràcies als organitzadors per haver pensat que jo podia fer una intervenció útil en aquestes jornades. També felicitats perquè el poder de convocatòria ja ha quedat acreditat. Aquests últims dies, encara a les aules, dimarts passat, algun estudiant em preguntava com podia inscriure's i es lamentava que ja només ho podria fer online. Els saludo si ens estan seguint, de manera que es pot dir que ja d'entrada l'èxit és clamorós, és molt més motivador descobrir que les temàtiques proposades desperten tant d'interès i, com ha dit l'alcalde, m'ha agradat molt que sigui un interès intergeneracional, perquè de vegades en algunes activitats d'alta època també hi comencem a trobar alta edat mitjana pel que fa a l'edat dels assistents, i a vegades enyorem èpoques quan nosaltres estudiàvem en què, diguem, postadolescents o prejoves ens apuntàvem a gairebé tot. Ara a la universitat això costa més, si no a canvi una bona retribució en crèdits complementaris. També he de dir que esclar, em fa molt feliç ser aquí, començar les jornades, en fi, perquè també estic fent una mena de flashback en el qual també hi figura de recordatori en els quals també hi figura en Francesc Vilà, de com tot plegat va començar, almenys pel que fa als estudis de l'art de l'època del barroc dedicats a Manresa, a l'escola manresana, i no puc no recordar, resulta impossible no evocar el temps que van passar en el Museu de Manresa i en l'arxiu, amb en Marc Torres, que encara aleshores era, no sé si era becari o doctorant, i amb mossèn Gasol, o sota la vigilància de mossèn Gasol, tant jo com a doctorant tendre i delicat, i com en Francesc, que aleshores també començava la trajectòria que finalment el portaria a la direcció del museu. En fi, recordo tot el personal d'aleshores, la Roser en particular, que era la persona que em sembla que posava ordre i eficiència en aquella instal·lació, i evidentment també recordo el moment que es va inaugurar la sala de la Plana de l'Om, que també vam fer una xerrada coincidint amb el fet que gairebé casualment havíem trobat el document que demostrava que la casa havia estat el taller de la família dels Grau. Bé, vaig preparar un PowerPoint abans d'haver tancat el text de la meva exposició, de manera que he de demanar disculpes pel fet que potser hi haurà alguna diapositiva descoordinada, perquè n'he mogut algunes, almenys en el PowerPoint que portava, que ara ja és inútil, de manera que potser mouré una mica, us atabalaré una mica a moviments endavant i endarrere de les imatges. I vull començar la meva intervenció pròpiament dita amb un parell de notes introductòries. La primera té a veure amb el títol mateix d'aquesta presentació. He preferit el plural de museografia
pensant en diferents situacions museogràfiques que ens trobem i que pot suscitar el retaule. Me n'adonava ahir, tot buscant exemples del que volia comentar, recordant, per exemple, col·laboracions que hem fet amb el Museu d'Art de Girona a propòsit de la nova museografia de les petites sales de l'època del barroc o de la relativa a la nova presentació dels elements conservats del retaule de Sant Feliu de Girona. Dues situacions ben diferents, poden servir també d'exemples potser extrems dels reptes en què es poden trobar les museografies que en dic del retaule. La primera, que teniu en pantalla, intentava dotar de sentit un conjunt heterogeni de figures, de taules i de relleus dels quals no se'n té context, dels quals no se'n sap la procedència, dels quals temem que no tindrem possibilitat de connectar-los amb cap document ni en tenim cap fotografia que els reintegri al conjunt de procedència i es tracta de, excepte alguna peça singularíssima, es tracta d'obres sense autoria coneguda. En canvi, en el cas del retaule de Sant Feliu de Girona, ens trobem davant d'una obra monumental, molt ben documentada, potser no tant com voldríem els historiadors, però en fi, no ens podem queixar, també molt ben documentada fotogràficament, d'autoria acreditada, amb un historial ben conegut, un historial conegut des del punt de vista de la seva biografia fins a arribar als nostres dies, i integrada per un cicle d'elements molt ampli, malgrat que una part d'aquests es conserven, s'exhibeixen en un muntatge factici en la pròpia església de Sant Feliu de Girona. Igualment em van venir a la memòria diverses experiències catalanes i europees, totes elles enfrontades al repte de presentar retaules completament conservats, encara que desmembrats, en escenaris, per tant, no podem perdre mai de vista la perspectiva de la volumetria en la qual s'han de mostrar aquests retaules o evocar aquests retaules que normalment no es poden presentar muntats íntegres per les condicions d'aquestes volumetries arquitectòniques a què em refereixo, amb poques excepcions. Normalment la integritat queda per als conjunts conservats in situ, però és veritat que hi ha excepcions, algunes permeses pels formats, encara que es tracti d'un retaule gòtic molt monumental, en aquest cas l'escenari en què s'exhibeix del Museu de Vic, aquell retaule de Borrassà, permet aquesta impressió tan espectacular que tenim tots els visitants quan ens hi acostem. I el mateix passa, en aquest cas facilitat, perquè el format del retaule és modest, en el cas de la Capella de la Pietat de la Seu d'Urgell o en el cas del retaule del Roser de Sant Martí de Riner, que avui en dia es pot exhibir en el Museu Diocesà i Comarcal de Solsona, justament pel seu format diminut, tot i que és un retaule de gran interès. En segon lloc, també vull... Bé, evidentment he tingut en compte, o m'agrada tenir en compte en pensar en la problemàtica museogràfica o les problemàtiques museogràfiques, casos tan espectaculars com el repte que va representar pels col·legues i amics del Museu Nacional d'Escultura de Valladolid la presentació d'aquest immens retaule de Sant Benito el Real a les sales i la seva decisió d'anar-lo exposant per franges, però, evidentment, pagant sempre un peatge
que és el de desmembrar els elements laterals de la franja central perquè no hi cabien. O també em va interessar, sempre m'ha interessat molt, la solució que el Museu de Colmar va inventar per desmembrar làmina a làmina o cara a cara aquest impressionant políptic de Grunewald, perquè els visitants poguessin gaudir de totes les pintures i de la visió de tot el cicle escultòric sense necessitat de, en fi, renunciant a presentar-lo en la seva integritat genuïna, és a dir, obert o tancat, i les dificultats que això podia representar. També també pensava en institucions tan singulars com que s'expliquen ja per peripècies molt concretes com el Museu del Retablo de l'Església de Sant Esteban de Burgos, que pot presentar un recull molt ric de retaules molt ben preservats d'època del Renaixement i d'època del Barroc. En segon lloc, i ara gairebé soc autobiogràfic, les reflexions que presento són pròpies d'un historiador de l'art de patró tirant a clàssic. Espero que no classicorro ni antiquat, però sí, jo ja no puc evitar-ho, veig més aviat clàssic en els meus processos mentals i la meva manera d'entendre la història de l'art. Però amb prou lectures i anys d'experiència com per estar molt convençut de com és de ric, d'ampli, el registre crític, metodològic, temàtic que pot abordar, que pot controlar, que pot gestionar la història de l'art. I em sembla que també amb els anys he anat acumulant prou coneixement del món dels museus, grans i petits, per haver-me format algunes conviccions. Penso que s'hauria de potser demanar la convalidació d'aquests coneixements empírics per un títol de màster en museografia. En aquest aspecte potser soc decebedor perquè les meves concepcions museogràfiques en matèria de la presentació de les col·leccions permanents, no parlo pas de col·leccions, perdó, d'exposicions temporals, és important fer la distinció, particularment avui en dia. Es decantin a favor d'aquelles que garanteixen la màxima expressivitat de les obres. Per a mi aquest ha de ser l'objectiu. Un objectiu tan important que si alguna vegada això s'ha d'aconseguir posant de manifest una seqüència de transformacions estilístiques o, quin pecat, seguint un fil cronològic, doncs a mi ja m'està bé. Ja dic que soc classicorro, no ho puc evitar. Em sembla que sovint l'ordre pot ser molt eloqüent i fins i tot creatiu. M'agraden més les intervencions, diguem-ne, delicades, silencioses, que busquen dotar l'obra o la presentació de l'obra de la seva màxima expressivitat que els manifestos propis els jocs més dilatats d'alguns curators, perquè els hi hem de dir d'aquesta manera, que s'haurien d'expressar o s'haurien de reservar per a les exposicions temporals. També m'agraden més que no pas aquells diàlegs de sords que es volen proposar entre obres que mai han tingut res a dir-se o que les aventures d'alguns dissenyadors que ens insisteixen en buidar les presentacions de continguts, diuen ells, per no cansar els visitants. Uns raonaments que, aprofito per dir-ho, no tenen gens de sentit en el cas del món del retaule, perquè, com intentaré mostrar a la segona part de la meva intervenció,
El retaule, el món del retaule, requereix continguts de mediació. És difícil esperar del retaule només una pura experiència contemplativa. Cal alimentar de continguts la visita, enriquir de continguts la informació, d'informació al visitant. Crec que la meva posició, que sé que és compartida per molts aquí, almenys els col·legues amb què treballem bé i a gust, crec que és una posició que té sentit dins l'ecologia cultural, tenint en compte quin és el mainstream de la política cultural, que més aviat es mostra poc amable, poc carinyosa, amb l'herència cultural més antiga, amb l'art d'alta època, sobretot si és català. És una posició ecològica perquè equilibra, compensa, fins i tot en alguna comissió permet algunes discussions divertides, les tendències presentistes, a mi em sembla que massa dogmàtiques, que tant de mal fan al patrimoni i algunes institucions. Com dic, en el panorama actual em sembla gairebé d'equilibri ecològic que s'escolti la veu dels conservadors, els patrimonialistes, els acadèmics, és així com alguns ens diuen, pensant que ens ofenen, com de vegades ens passa amb alguns col·legues curts de mires que més tendeixen a confondre greument les posicions culturals, els criteris culturals sobre patrimoni o història cultural amb idees polítiques conservadores, retrògrades o fins i tot de classisme cultural. També m'expresso des del convenciment que els nostres col·legues dels museus treballen en unes condicions francament millorables, que les institucions necessiten més recursos, millor finançament, una condició que, esclar, de vegades també com a ciutadà et pot arribar a posar nerviós quan veus que després es dediquen recursos a exposicions que es fonamenten en despeses d'1 milió d'euros. D'altra banda, aquest meu jo amb què m'he de conformar mai no s'ha sentit acomplexat pel fet d'haver-se dedicat a l'estudi de l'art de l'època moderna. I, a més, sempre ha trobat d'allò més natural aspirar a que els nostres museus de l'època del barroc, que en els nostres museus l'art de l'època del barroc, millor dit, hi tingui una presència, la presència que mereix, una etapa de tanta entitat històrica i patrimonial, quelcom que a dia d'avui em sembla ja força indiscutible. A diferència, per exemple, i començo a dialogar amb alguna museografia existent, o més aviat en aquest cas inexistent, de la mentalitat inconsistent i... bé, falta un text. De la mentalitat inconsistent i acomplexada que, segons el meu criteri, ha caracteritzat durant dècades la política del MNAC envers les creacions de les èpoques del Renaixement i del Barroc a Catalunya, tant pel que fa a la museografia, a la política d'adquisicions, a les activitats expositives i també de difusió. N'hi ha prou en fer un exercici de memòria i comptar quantes exposicions, adquisicions, seminaris, cicles de conferències, publicacions s'hi han dedicat. I veurem que també moltes d'elles feliçment han estat motivades o impulsades ja per la complicitat amb el Museu del Barroc, com el projecte del Museu del Barroc. Em sembla recordar que ha tret d'un petit record a Viladomat, un record que hauria d'haver sigut molt més potent, no hi trobarem gaire rastre dels nostres autors ni de les nostres obres més emblemàtiques. Parlant encara del MNAC, ara sí que passo a aquest famós text, recordo que l'any 1992
vaig escriure el text introductori del Departament de Renaixement i del període barroc per la presentació de la que volia ser la nova museografia del nou organisme de la GAE Aulenti. En aquest text jo reconeixia la complexitat i la heterogeneïtat del fons modern i el problema que representaven les grans llacunes que oferia per a un recorregut museogràfic que fos realment representatiu de la història de l'art a Catalunya, amb gairebé cap obra d'autors catalans, excepte pel que fa a un moment brillantíssim de les seves col·leccions que correspon a la cronologia aproximadament a la cronologia del primer terç del segle XVI. És una condició o una situació que significativament ja havia notat Pere Coromines en el seu discurs inaugural del museu de 1932. Atent a aquesta visió de Coromines, 60 anys més tard, jo encara assenyalava la necessitat d'emprendre una ambiciosa política d'adquisicions, de mecenatge i un esforç de captació de nous dipòsits i sessions, el disseny d'exposicions, una política de publicacions referida a aquest sector de les col·leccions que, en fi, no va fructificar. Cap allà, sí, ara. Per posar un exemple de fracassos, almenys vull recordar les fallides propostes d'adquisició d'una Mare de Déu de Joan Grau, clarament, indiscutiblement, estem parlant del 93, un preu irrisori en una casa d'antiguitats de Barcelona, o de la no compra d'un quadre excepcional de Joaquim Juncosa, una de les poques, o l'única, potser, obra mitològica que se li coneix i que es conserva, aquesta centauromàquia, que finalment no van poder entrar a les col·leccions públiques. En contrapartida a aquesta cridanera dimissió, l'art de l'època moderna ha gaudit de l'hospitalitat i jo diria que també en molts casos de l'amistat d'altres institucions molt més amables amb les propostes que arribaven de la nostra àrea i també molt més comprensives amb el vol molt i bo que sobre aquest tema ha anat aportant la investigació i les publicacions universitàries i no universitàries, perquè molt del bo també surt dels propis museus o dels consells comarcals, etcètera. Es tracta dels museus locals i comarcals i diocesans, com ara els de Girona, on vam celebrar l'exposició Alba Daurada, Cervera, on en Francesc, la Maria Garganter, en Joan Llegües van muntar l'exposició Artesans del Barroc, Solsona, on acabem on ja fa alguns mesos vam organitzar contra el barroc, Valls, que ha tingut tanta iniciativa en relació als Bonifàs i tants altres. Tot i que també algun museu ha fet algun disbarat en aquest cas sí, contra el barroc, com darrerament el Museu de la Catedral de Girona, sí, és aquesta, que ha decidit capriciosament afegir les escultures d'un Sant Iu i un Sant Felip Neri corresponents a un altre conjunt i que ni tan sols provenen del recinte de la catedral a l'antic retaule íntegrament conservat dels Sants Iu i Honorat d'una de les capelles de l'edifici gòtic. Una ocurrència preocupant, particularment perquè, segons la deficient guia online de la catedral, l'ocurrència s'augura com a permanent. Per tot plegat, davant d'aquest panorama, em va semblar, fa uns anys, una notícia excel·lent, extraordinària, emocionant fins i tot per la vinculació que tinc amb la ciutat, que Manresa es postulés com a seu d'un museu nacional de l'art de l'època del barroc,
empesa i legitimada per la potència del fons original del Museu de Manresa i per l'empenta, ambició sensata dels seus promotors i responsables, amb el recolzament decisiu del Departament de Cultura, ja s'ha dit, i beneficiant-se de l'energia de la Magda Gasó, aquesta energia inextingible, esperem, de la Magda Gasó, entomés el repte d'emplenar el buit provocat per la dimissió del MNAC, que és una opinió personal, respecte d'aquell capítol de la seva missió històrica. I, evidentment, he seguit amb molt d'interès, com no, el projecte del nou museu manresà, col·laborant-hi quan se m'ha demanat i quan m'ha estat possible. Amb sort diversa, també ho reconeixem, no totes les propostes que teníem al cap o que s'han posat sobre la taula amb en Francesc Miralpeix s'han fet realitat, però considerem natural. Hi ha criteris o es poden defensar criteris diferents i no sempre han de prevaldre els dels estudiosos. Tanmateix, compto que algunes de les nostres idees encara tindran noves oportunitats quan el museu arribi al seu ple rendiment i compti amb la superfície expositiva prevista. I també estic segur que com a institució s'anirà enfortint en matèria de funcions i de personal especialitzat o de política expositiva. Va venir al cap, Francesc, que segurament una funció primordial, que és la catalogació, en el cas del fons del Museu del Barroc, és més complicada d'afrontar per la diferent procedència i situació gairebé jurídica de cada peça de per si, però, evidentment, tant de bo puguem algun dia redactar el catàleg del Museu de Manresa o del Fons Manresà del Museu de l'Art Barroc tan extraordinari. Jo sabeu que ja long time ago vaig estudiar la part barroca del 17 i en fi, amb en Quico ens hem fet un fart de suggerir com a una gran tesi doctoral que espera un candidat, una candidata, l'estudi paral·lel al que jo vaig fer sobre la pintura, que està pendent i que jo crec que garanteix uns resultats fantàstics perquè es basa, el treball partiria de les mateixes bases excel·lents que jo vaig tenir, un arxiu molt ben conservat i un fons molt ric en obra conservada. Però és veritat que el catàleg com a museu del barroc com a tal és conceptualment més complicat, però tal vegada tingui sentit que el museu acabi promoguent un segell editorial dedicat a emplenar una llacuna de les edicions sobre art català, com podria ser una sèrie d'estudis monogràfics sobre els grans protagonistes de la retaulística i no necessàriament de l'època del barroc. Els grans protagonistes de la retaulística serien els grans protagonistes de la història de l'art, perquè qui no va fer un retaule, almenys des del segle XIV, o que no va participar en l'obra d'un retaule. La majoria d'ells, com sabem, fins i tot desconeguts pel públic cultural. I en tot cas, em sembla que després de l'experiència d'un any, d'aquest primer any, el museu farà molt bé de continuar en la línia de la programació d'activitats que ja ha anat desenvolupant. Per assenyalar una de les propostes que vàrem posar sobre la taula, o vàrem compartir en aquestes trobades amb el departament i amb la direcció del museu, que van funcionar i que resultava imperativa, esmentaré la concepció del museu com a del nou museu del barroc de Manresa com un museu nacional, amb una exposició capaç d'evocar el panorama i els processos artístics globals al Principat. Era una condició que es beneficiava de
que partia d'un nucli original, el del Museu de Manresa, riquíssim, però que aspirava a completar-lo amb adquisicions i dipòsits. Crec que va ser d'aquestes trobades en va sorgir aquesta idea fonamental i que, en fi, també les adquisicions que s'han anat fent i els dipòsits que han beneficiat a l'exposició permanent ho posen de manifest. Una altra proposta que es podria acabar materialitzant, ara apareix una que no està fora de context ara ja, però és una que em sembla clamorosa, no en puc estar, perquè és la manera com el MNAC presentava, no sé si encara presenta, l'art català dels segles XVII i XVIII. Conteu les línies, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 línies, 2 autors, Viladomat i Vigatà, i para de comptar. Continuïtat, barreges, coses així. En fi, no pot ser. Un altre deia que de les propostes que van aparèixer en aquelles trobades amb la Magda, amb en Francesc, que s'ha acabat materialitzant, encara que jo crec que ja s'ha introduït, però que encara ha de progressar, i en els parlaments inicials s'ha fet menció, s'ha esmentat, és la relativa a les connexions del Centre Museístic Manresà. Això són documents de treball, esquemes que havia preparat, en aquest cas amb Francesc Miralpeix, amb el territori i amb la xarxa de museus i institucions que conserven patrimoni de l'època, que és, ho tenim clar, un projecte de país i una acció primordial i també imprescindible si ens referim als retaules, perquè l'única visió completa sobre la nostra retaulística s'obté recorrent el territori per la riquesa del conservat, malgrat el cataclisme del 1936, i perquè, com ja crec que és evident a tothom, un museu com el de Manresa o uns espais com els del Museu de Manresa no poden aspirar, tret que no trobéssim una peça de petit format, a mostrar-ne cap d'íntegre. Tret, aquesta és una broma que sempre ens fem amb en Francesc, que no es fes realitat el nostre projecte utòpic de muntar el retaule del Roser de Sant Pere Màrtir al pati, encara que potser serà més fàcil que fer-ne un mapping que no muntar-lo, perquè si proposéssim aquest debat també acabaríem discutits. No entre nosaltres, però sí amb aquells que es lamentarien de no poder observar prou atentament els relleus o la qualitat de la policromia contra aquells que s'estimen més recuperar-ne la imatge íntegra. En tot cas, estem segurs que serien quantiosos els beneficis que pot aportar el diàleg continuat amb els museus de la xarxa, com ara Valls, Cervera, Reus, Vic, Girona, o dos museus que també han acreditat una gran vocació territorial, com ara la Seu d'Urgell i Solsona, i en el cas de Solsona més que amb la col·laboració amb Solsona, crec que va quedar acreditada l'interès de conjugar etiquetes com paisatge històric genuí o territori barroc, que fins i tot, a banda d'espais, van donar lloc a iniciatives de caràcter culinari tan curioses com aquest formatge, que ja no sé si es produeix. Sí, que va ser premiat, em recordo aquí, que és veritat. Voldria afegir, en aquest marc, això són els documents de treball que vam construir en aquell moment, voldria també afegir, a propòsit d'aquesta idea de xarxa pivotant en el Museu del Barroc de Manresa o sobre el Museu del Barroc de Manresa i fluint des del Museu del Barroc de Manresa, que no hauríem de renunciar, no sé si en el futur proper, però que no hauríem de renunciar al discurs transfronterer
que, d'altra banda, el Museu de Manresa ha de sentir també com una condició inevitable si es pensa en la projecció que van tenir en territoris del Conflent, del Vallespí, del Rosselló, els tallers manresans. Hauríem de mirar de construir també en aquesta xarxa un vector que ens comuniqués més intensament amb la Catalunya Nord. I, per tant, arribar, gràcies a tresors com la parroquial d'Espira o el retaule del manresà Josep Sunyer a Vinçà, a presentar un autèntic panorama, un espectacular panorama de la retaulística al nostre país. El conjunt d'aquesta xarxa de museus, d'agents del patrimoni, potser podran trobar útils els arguments que aporta la recerca, que ha anat aportant la recerca per enriquir el relat sobre el retaule. I en especial potser seran útils per al Museu del Barroc, que és el que pot aspirar al discurs més complet, més global. Són els arguments que exposo en la segona part d'aquesta intervenció. Sempre, esclar, procurant que l'escenografia i dotar dels complements necessaris que calgui per a fer el relat comunicativament eficaç, eficient i fins i tot atractiu. Crec que això es veurà molt bé quan aquesta tarda l'Anna Pagès pugui presentar la seva original comunicació. Estaria molt bé que les museografies del retaule, a Manresa i en els altres centres patrimonials, introduïssin indicacions a l'alçada dels avenços que s'han fet en el coneixement d'aquesta, diguem-ne, tipologia de llarga durada, tan transversal en l'art català, preparats amb un rigor conciliable amb una forma amena i atractiva. Elaborades, a més, amb la perspectiva, abans m'hi referia, de la mediació amb un públic ja poc o gens familiaritzat amb els continguts religiosos que aquell passat exaltava o proclamava. Això ho sabem molt bé els professors universitaris perquè ho presenciem en les aules. En això he de reconèixer un altre defecte que em llasta a propòsit de la museografia. Soc més partidari d'aprofitar les presències del passat com a portes per viatjar-hi que no pas de buscar o forçar, a criteri meu, l'actualitat del passat en el present i encara més quan el passat del qual es parla és el de la Catalunya de la Reforma Catòlica. Aquestes potencials museografies del retaule podrien transmetre la transcendència històrico-artística i patrimonial de la tipologia en el marc d'una visió àmplia i complexa de l'època, emfatitzant la importància que el retaule té com a gènere artístic dominant de la plàstica catalana. Primer, per sol·licitat, per la quantitat de recursos econòmics que s'hi van invertir i moltes vegades també per monumental. En segon lloc, per la potència del concepte i la funció d'aquests dispositius d'art devot i litúrgics des del moment que actuen com a teló de fons i receptacle i exhibidor de l'Eucaristia i que la seva presència contribueix a la transfiguració de l'espai del temple en un escenari divers d'aquells en què transcorre la vida quotidiana. Això sí, escenaris, dispositius, que no hem d'oblidar que de vegades són més efectius i altres molt menys efectius, depenent, esclar, de la destresa dels artistes involucrats.
Evidentment, són més efectius segons la qualitat de les intervencions. Aconsegueixen ser més empàtics i més sensibles si s'assoleix l'excel·lència tècnica i fins i tot es pot arribar a aconseguir fondre l'experiència espiritual amb una experiència estètica. En tercer lloc, els retaules són molt interessants perquè es fonien a la litúrgia i podien jugar un rol intermediari amb el sobrenatural, amb aquell univers mític de les mentalitats d'aquest moment, propi de les mentalitats d'aquest moment, que la museografia o les museografies en plural haurien de poder evocar. El de la seva dimensió performativa, ja que conjunts i de vegades imatges en particular impulsaven accions on eren receptors. Crec que en aquest sentit seria molt interessant que algun museu, alguna institució explorés un discurs expositiu o es proposés un discurs expositiu per intentar mostrar les conviccions sobre el miraculós o la confiança que els éssers d'aquesta etapa sentien en favor del sobrenatural. I fins i tot seria molt interessant que, en funció de les característiques de les col·leccions de cadascuna d'aquestes institucions, alguna d'elles fos capaç o gosés destinar algun sector dels seus itineraris a aquelles fascinants llegendes de la imatgeria d'origen miraculós o dotada de poders miraculosos o que fes algun referiment a les relíquies. Sabent, però, que les nostres imatges miraculoses no suporten ser exposades en un museu i perquè perdrien tot el seu poder, però es podria intentar evocar els relats a propòsit del seu poder i també de la seva antropologia, evocant el món, per exemple, del processionar. També són importants els retaules perquè el retaule, en el context de la pràctica devota, va ser un dels dispositius més eficaços a l'hora d'explicar els ideals i la doctrina del catolicisme. I aquí hauria d'aparèixer una immaculada en el meu sistema neuronal, ja sortirà després, però va ser abans, se'm va acudir després d'haver entregat el PowerPoint, ja apareixerà. Dic que també són una tipologia molt impactant, fins i tot es pot dir així, perquè en el context de la pràctica devota era un dels dispositius més eficaços per explicar els ideals i la doctrina del catolicisme i també el seu poder de controlar les mentalitats. Bàsicament per l'interès dels seus relats, alguns d'ells formidables, novel·lescos, a vegades, clar, si en diem carn de Netflix, carn de sèrie de Netflix. Relats, però sempre obedients amb la doctrina, dedicats als mediadors amb la divinitat, al santoral, a la Verge i a les seves diverses manifestacions, a Crist i particularment a la seva passió i mort i el sagrament eucarístic, que generen unes iconografies molt espectaculars que, a més, sempre van adornades, embolcallades amb al·lusions als fonaments de la doctrina i acompanyades de l'inevitable estol angèlic, l'estol dels angelets Bunyol, que deia en Josep Pla. I per últim, no hem d'oblidar, en parlar dels retaules, que ells són o van ser, des de també l'època, des de la Baixa Edat Mitjana, el gran contenidor de cultura visual disponible per a bona part de la població del Principat. Ho eren menys per les classes benestants que tenien altres maneres d'accedir a la cultura visual. Eren
un dels elements que caracteritzaven un dels pocs espais, el dels temples, on era possible contemplar les imatges. Són uns pocs arguments de caràcter general i espero que cap museògraf ni cap dissenyador consideri que per la densitat d'aquests continguts són difícils de presentar. Sabem que es poden dosificar i sabem que es poden sintetitzar d'una manera amena. També, a banda d'aquesta, diguem, de la conceptualització del retaule, les museografies poden i evoquen, com en el cas de Manresa, la naturalesa tècnica que requeria la participació successiva dels diversos oficis i, evidentment, al·ludeixen amb més o menys mitjans i amb més o menys habilitat als llenguatges artístics amb què aquestes màquines espirituals expressaven els seus missatges i en com van anar variant al llarg dels segles. Pel que fa a l'articulació arquitectònica, si la demarcació cronològica que escollim, com en el cas del Museu de Manresa, s'inicia amb el segle XVII, amb l'albada del segle XVII, s'haurà de presentar les estructures narratives articulades encara amb el llenguatge vinyolesc tardo-renaixentista, per advertir que durant 2/3 del segle XVII encara dominen els tallers de la retaulística i convindria no presentar aquest episodi vinyolesc tardo-renaixentista com feia el venerable Martinell, com un precedent del barroc. Després arribarien, evidentment, les estructures salomòniques que acabaran mutant en els grans monuments d'altar amb aspecte de pòrtic o d'art triomfal que abandonen la narració i dels quals, curiosament, n'emigren, com els ocells, els escamots angelicals per passar a ser ocupats per una imatgeria més performativa de representació. Fins a desembocar, ja a partir de mitjans del segle XVIII, amb les severes propostes de l'academicisme, que normalment a Catalunya, pel que hem vist justament treballant en l'exposició contra el barroc, no s'acaben de deslliurar mai del tot de l'univers tardo-barroc. Pel que fa a la plàstica, bé, aquesta sí que està ben col·locada, i és simplement per recordar el meu sistema neuronal de no oblidar-me d'indicar que, evidentment, la construcció elemental que acabo de proposar i la que seguirà, esquemàtica, han de tenir sempre en compte les excepcions, les traces diferents de la fórmula reticular que després va evolucionant cap a l'estructura amb aspecte d'arc triomfal, com és el cas d'aquest retaule centrat en la figura de la Immaculada de la Catedral de Tarragona. El mateix argumentari, aquí ve la Immaculada que fa temps que esperava, ha arribat tard. Igualment, pel que fa al discurs, hauria de ser igual pel que fa, o semblant, pel que fa a la plàstica. Ara hi ha hagut un spoiler i en Francesc, no dic res, guardem-ho, ara se m'ha escapat un spoiler. Pel que fa a la plàstica, sí, en un discurs estrictament barroc, partiríem de les primeres notes genuïnament barroques, que són els motius salomònics, i també, pel que sabem ara sobre la cultura europea d'estampa que circulava per Catalunya, els primers impactes rubensians que arriben a ser remarcables pel que fa a la quantitat a partir de 1680. Tret d'alguna presència, aquesta per exemple, aquesta Sagrada Família, que apareix ja
el 1630, però és una nota molt puntual i després, durant 50 anys, no torna a haver-hi, diguem, impactes rubencians fins a les darreries del segle XVII. Però, si el discurs vol ser representatiu de l'època del barroc, després, evidentment, seguiran els impactes rubenians a partir de les estampes de Paul Pontius o de Schelte Bolsberg, que abunden, per exemple, en retaules sitgetans, que ja havíem estudiat, com el retaule del Roser, on apareix aquesta sempre tan fàcil d'identificar referència rubeniana de l'apòstol forçut que aixeca la tapa del sepulcre. És veritat que si, com en el cas de l'arquitectura, ens volem mostrar una panoràmica completa de la plàstica del segle XVII, haurem de tenir molt present que, novament, els dos primers terços de tot el segle XVII són encara de cultura, o la plàstica es manifesta encara en paràmetres tardo-renaixentistes i molt influïts per l'arribada d'aquestes estampes tardo-renaixentistes. A veure, ara se n'ha anat tot. Tardo-renaixentistes que tan interessant és de contemplar, tan interessants són d'abocar a Manresa perquè estan al darrere de moltes pintures i molts relleus, però en particular dels relleus del retaule del Roser de Sant Pere Màrtir, i que, a més, a Manresa ens poden procurar una informació tan valuosa per observar un fenomen que és difícil de veure en molts altres llocs, que és la manera com es va sedimentant la informació que arriba dels centres internacionals, en aquest cas de la Bolonya de finals del segle XVI, a Manresa, com és interpretada en mans d'un autor prou destre com Joan Grau, i després com o l'estampa, o ja no l'estampa, sinó el model de Joan Grau és interpretat per un escultor ja francament més mediocre, com és Josep Generes. I, evidentment, caldrà que el discurs sobre la plàstica del barroc tingui en compte o expliqui que finalment la plàstica acaba adquirint al llarg del XVII i del XVIII una curiosa forma sincrètica, una barreja que tornaria bojos els mestres italians, els grans mestres italians, de fórmules tardo-renaixentistes, barroques i tardo-barroques. Amb aquests codis arquitectònics i plàstics es construeix moltes vegades amb mitjans precaris i molt exigents pels promotors. M'oblidava que en Francesc li vaig dir que li portaria un regalet. Hem trobat una nova estampa relacionada amb el retaule del Roser de Sant Pere Màrtir per completar el puzzle, se n'ha de dir així, que va servir per construir l'escena de la flagel·lació de Crist. Deia que l'estil barroc té com a centre ideal o objectiu, al qual una museografia també hauria d'al·ludir, el de la persuasió, que és un concepte molt important de l'artifici barroc. Els artistes del retaule van desenvolupar uns procediments tècnics, un llenguatge efectista i eficaç al servei de la transmissió dels missatges religiosos, creant útils instruments d'adoctrinament i de catequització i al mateix temps autèntics aparadors de les conviccions, les pors i els anhels més profunds d'una societat en què la idea de pecat i la preocupació pel destí del ser humà en el més enllà eren pensaments molt determinants. En definitiva, i per acabar, són una de les joies del nostre patrimoni i també per una altra i última raó. Resulten un intermediari preciós per apropar-nos a les mentalitats de la societat que els va construir, que els va promoure, i en particular de les capes de població més modestes, més humils, que en canvi no tenen presència, no estan representades, no són abocades
en els episodis artístics més propis dels centres de poder, sempre connectats a l'alta cultura, a les classes dominants i als privilegiats. La singularitat del món del retaule en el context general de l'època, en tant que artefacte que per a la seva creació involucra tots els estrats socials i compta amb una participació molt important de les classes populars, pagesos, artesans i menestrals, és quelcom que a parer meu li dona una gran singularitat i molta personalitat perquè introdueix aspectes interessants de la vida d'aquestes classes. En la història se'n deien, alguns historiadors en deien les classes subalternes, i alguns dels seus ideals, si més no els de caràcter espiritual. Una societat en què, i per tant unes representacions d'una societat en què és molt atractiu, em sembla a mi m'agrada aquesta dimensió, en què les fronteres entre la vida i la mort, entre el real i el sobrenatural, eren molt poroses, on l'expectativa de la irrupció del sobrenatural en el món real era molt alta. Les creences i les conviccions, els temes de l'art, emprats com una forma de connectar en la vida quotidiana de la societat que els va concebre, em sembla, un dels valors afegits, si és que cal afegir-ne gaires més, del món de la retaulística, perquè representen una part de la població, de la humanitat que havia quedat exclosa de molts altres discursos artístics derivats del poder i de les hegemonies. No dic res de l'últim tema que caldria evocar i que el museu també ja ha introduït, que és el tema relacionat amb la retaulística. També n'havíem parlat amb la Magda, amb en Francesc, moltes vegades. El museu ha recollit alguns plafons en aquest sentit. El tema dels avatars d'aquest patrimoni retaulístic, tant de la destrucció com de les accions de salvaguarda, però, en fi, d'aquest tema crec que n'hem parlat força últimament i, per tant, ho deixo aquí. Ja no dic res més.